El projecte d'autisme a la Garriga actualment té tres vessants. Tenim la residència, que és el que funciona els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia. Tenim un altre vessant, que és el taller ocupacional, que és el que fa que aquestes persones que viuen aquí a la Garriga connectin una mica amb el món de la feina i del treball. Després, una altra banda del projecte és tot el servei de diagnòstic, que fa que puguem obrir el ventall de persones ateses. Ells demostren a la seva manera, clar, no la demostren com nosaltres, però ells a la seva manera, jo considero que tots els que estem aquí, en molts moments ens hem sentit superestimats per ells. Des del projecte d'autisme a la Garriga, el que sí que demanem a totes les persones és que vinguin i ens coneguin, no? I a partir d'aquest coneixement i del que ells vegin ens puguin oferir la seva col·laboració. Qualsevol relació que es pugui establir, que serveixi perquè nosaltres puguem tirar endavant i les persones de fora ens puguin conèixer i també puguin aprendre coses de nosaltres. D'alguna manera, aquest és el sentit de poder-nos obrir una mica a tothom.